els nens i farem una estona. No cal, eh? Jo no sé on està el semàfor. On és? Ai, això el tenia aquí, ja deia jo que em faltava alguna cosa. Semàfor, Adrià. Aviam, tots tenim clar com funciona... Espera, que això funciona, eh? Tot i que és de joguina, però funciona i canvi de color, eh? Adrià, m'interessa que m'expliquis, que tinguem molt clar quin és el semàfor per tots vosaltres. Perquè hi ha moltes coses. El teu, Adrià, el teu semàfor quants colors té? 2. De color verd, no? I de color vermell. És aquests els teus colors, sí o no? Sí o no? Esteu segur que és aquests colors com està dient l'Adrià? Sí. Aquests colors d'aquí són els teus, Adrià? Ai, no, és que m'havia equivocat jo, m'havia equivocat jo. No, són 2 colors i són aquests d'aquí, aquests que té un senyor o una senyora amb pantalons, que no ho sabem això, pot ser una senyora, pot ser. I després el color vermell, què et diu aquest color vermell? Què et diu? Que no pots passar. Molt bé. Però al mateix temps que a tu, Adrià, et diu que no pots passar, hi ha un altre de color verd. Per qui és aquest altre color verd? Ja ho expliqui l'Adrià, home. Per qui és aquest de color verd? Els cotxes. Per tant, a tu què t'està dient, Adrià? Que no pots passar. I els cotxes què fan? Van de pressa o van a poc a poc? Ràpid. Que sí, Adrià? Per tant, Adrià, no te la juguis, que són taurons que mosseguen. Sí? Què fa l'Adrià? Té molt clar, si està vermell, no passa. Ho té clar, que sí? Bueno, anem a fer al revés. Ara què fas, Adrià? Passar, per què? Qui és el que està verd? Ah, aquest senyor o senyora.